Jo faré una repassada genèrica sobre què són els recursos educatius en obert, sobretot què són i què no són. Jo crec que a vegades ens defineix tant el que fem com el que deixem de fer. I una mica com hem de tractar els recursos educatius en obert aquí a l'Autònoma. Seria això. Començaríem per què és la ciència oberta, perquè jo diria que és una mica paraigües on s'inclouen els recursos educatius en obert. Llavors, la ciència oberta el que diu és que els recursos que estan subvencionats amb diner públic han de ser lliures i oberts per a tothom. Això vol dir sense limitacions ni d'accés ni econòmiques. Tothom pot arribar a un recurs. I el que es vol és facilitar la reutilització i el treball de manera col·laborativa. Llavors, jo diria que el concepte de ciència oberta és un concepte molt nou, fa poquet temps que el fem servir, i és com una mena de paraigües. És com un paraigües on s'engloben diferents iniciatives que ja havien sortit anteriorment, però ara se li ha posat aquest denominador de ciència oberta. Quan parlem de ciència oberta, jo crec que la principal línia que va sortir en el seu moment, jo crec que va ser la gent de codi obert, la gent que feia programari i va començar a fer programari lliure. Són els primers que es van inventar llicències lliures i llicències de reutilització, fins i tot deixant el codi obert perquè qualsevol pogués fer després un benefici comercial. Després ja han vingut, ja diríem a l'altre extrem, per exemple, el més nou són les dades en obert, que és ara la Comissió Europea s'està posant molt a sobre d'aquest tema perquè totes les dades que siguin financiades amb diner públic puguin estar en obert. I ara, últimament, surt més el tema de l'avaluació de la ciència o de la ciència ciutadana, la col·laboració dels ciutadans. Aquí a l'Autònoma, per exemple, acabem d'estrenar els labs. Doncs els labs són una bona mostra d'aquesta ciència ciutadana que s'incorpora en l'àmbit de la recerca a la universitat. I dins de l'avaluació de la recerca, també jo trencaria posaria un altre objectiu en el cas dels recursos docents a favor de que també hi ha d'haver una avaluació diferent dels recursos docents. La docència ha de ser important i s'ha de reconèixer amb el currículum acadèmic dels professors, no només la recerca. I el fet de posar aquests recursos docents en obert també ha de ser important i ha de ser valorat i avaluat d'alguna manera. Llavors, la línia d'accés obert, que també està sota aquest paraigua de ciència oberta, que nosaltres hem dividit en publicacions de recerca o en materials docents, va començar més o menys als anys 90. I aquesta línia d'accés obert s'entén com una mica també de trencament de tot el que venia sent la publicació de la recerca per part d'editors comercials. Hi ha una necessitat de que els editors comercials rebaixin els preus de les subscripcions, perquè les biblioteques no tenen pressupostos i les subscripcions cada vegada són més altes. I llavors, el naixement de les publicacions digitals afavoreix els entorns més col·laboratius i que faciliten aquest accés obert sense passar pels editors comercials. I el que veurem a continuació són iniciatives que van en aquest sentit, que van a trencar aquest model que hem trobat fins ara de l'edició comercial de col·laboració. Què és un recurs educatiu en obert? Perquè és el que dèiem, què és i què no és. Bàsicament, això és una definició de l'UNESCO que ho defineix com qualsevol material per a l'ensenyament i l'aprenentatge. Ha d'estar amb accés lliure, s'ha de poder reutilitzar, adaptar i distribuir sense límits per a altres persones. Llavors, què no és un recurs educatiu en obert? Un campus virtual. Perquè que nosaltres posem els nostres materials dins del campus virtual, això no permet ni el lliure accés, ni la reutilització. I aquí veurem després que hi ha una mica de confusió. Bàsicament, la gent defineix els recursos educatius en obert amb aquestes quatre R's. Jo diria que la principal i la definitòria és la reutilització. En aquest cas, reutilitzar de forma inalterada. Com a mínim això, com a mínim que jo pugui agafar aquest recurs que he trobat a la xarxa i passar-lo als meus alumnes o fer-lo servir a la meva assignatura. Aquí està clar que sempre, no ho dic perquè entenc que en aquest àmbit tots ho controleu, però que estem parlant de reconèixer l'atribució, de reconèixer l'autoria de les obres. Que sigui en obert, que jo reutilitzi classe, no vol dir que deixi de citar qui ha fet aquests materials, evidentment, això sempre, ja ho donem per sentat.
Llavors, s'ha de permetre revisar, aquesta seria la part de fer una adaptació i obrir uns materials docents que jo pugui adaptar, perquè jo no faig l'assignatura igual que el professor de la universitat. Llavors, ja m'està bé agafar els seus materials, utilitzar-los, no haver-los de repassar, però els vull adaptar a la meva manera d'explicar les coses. El remix seria el mateix, doncs, jo puc agafar un material en text d'algú i dir, bueno, és que els alumnes són més visuals, però jo soc més visual i tinc una manera de fer la docència més visual i vull afegir imatges. Doncs seria barrejar aquests materials d'un altre professor o professora amb els meus materials. I finalment redistribuir, que seria la facilitat de repartir aquest material en altres àmbits. Pot ser classe, pot ser un company d'una altra universitat, que tingui aquest material, home, sí, doncs tenim una presentació molt bona i te l'envio per correu. Sabeu que això no es pot fer amb els materials que són d'editorials. No podem enviar d'una revista sota subscripció enviar l'article a un col·lega d'una altra universitat. Això està legalment prohibit. Les universitats espanyoles van fer a través de Revium, que és la xarxa de biblioteques universitàries dins de la CRUE, van fer un informe amb una enquesta que van passar a totes les universitats de què consideraven materials educatius i on els tenien. Veureu que el que consideren materials educatius és com molt bàsic, jo trobo com molt bàsic a les escoles, no? De dir apunts, guies didàctiques, vídeos, simulacions... Clar, per mi un material educatiu és qualsevol cosa que el professor decideixi donar a classe o que jo com a persona decideixi que em representa un aprenentatge. De fet, tots hem anat a la Wikipedia a aprendre alguna cosa, sempre, perquè estàs en qualsevol àmbit o surt una persona a la ràdio i dius, ui, aquest qui és? Bueno, vaig a buscar-lo aquí i el primer que ens surt és buscar-lo a la Wikipedia. O quin país, o quants habitants té el meu poble. Ho anem a buscar a la Wikipedia, per tant, és un material d'aprenentatge. Llavors, les universitats què contestaven? On tenim aquests materials educatius? No? En els repositoris locals, en repositoris consorciats, en el nostre cas els repositoris consorciats serien els repositoris del CSUC, del Consorci de Superior, del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya. L'Open Course Web va ser una iniciativa que va sortir en principi al MIT, a la Universitat Americana, de donar materials docents en obert, van ser els primers. En el repositori institucional, en el nostre cas també tenim els materials docents, ja veurem en el repositori institucional, però també amb un 88% amb el campus virtual. Això és el que dèiem, el campus virtual no són materials educatius en obert, són materials educatius perquè els professors els fan servir per la docència, però no estan en obert. Vale, ara passem amb alguns exemples. Què voleu, eh? Que tot aquest món és molt nou, fa molt poquet que estem parlant, hi ha iniciatives. Les més noves, jo diria que són de finals dels 90, però n'hi ha moltes del 2000, del 2006, del 2010, i encara jo crec que tots plegats tenim els conceptes una mica emparejats. Llavors, per exemple, l'OER World Map és una plataforma i un portal que ens dona molta visió dels que són recursos educatius en govern. I aquí hi ha des de projectes, materials... Veig alguns amb el boli, no cal que apunteu perquè aquesta presentació està dins del repositori institucional. O sigui que al principi hi havia l'adreça, però si després busqueu, la trobareu. I ja estan totes les diapositives. Llavors us he posat allà l'enllaç per qui vulgui saber-ne més, però aquí diguéssim que trobareu des de projectes fins a material pròpiament, de recursos educatius, i us podeu donar d'alta com a persona individual o com a membre institucional. Una altra base de dades o una plataforma que jo recomano molt aquesta, Merlot, també hi ha una subscripció individual o una subscripció a nivell institucional. I va néixer l'any 97, és de les primeres de les inicials per recollir material docent de la Universitat de Califòrnia. Es van fer aquesta plataforma per posar en obert el material de la universitat. Però al final s'hi han sumat moltes universitats i moltes persones a títol individual. I realment, és de les més bones que jo he vist, perquè no és només penjar el material, sinó que hi ha un quadre que indica la qualitat del material, si el material té peer review, per exemple, o que fins i tot els usuaris poden marcar amb estrelletes si el material és més bo o no. Per tant, ja hi ha un mini segell de qualitat i, sobretot, el tema de les metadades. Aquest és el segon tema que jo trobo molt important, com amb recursos educatius en obert.
hi ha dos conceptes. Un és que es pugui reutilitzar, que és bàsic, i l'altre és que estigui ben citat, ben indexat, amb totes les metadades, que es pugui cercar molt fàcilment. Perquè si nosaltres tenim un material docent a la nostra pàgina web i no el troba per dir alguna cosa de Google, doncs no cal que el tinguem, perquè no ens el trobarà ningú. Per això l'hem de posar en repositoris, perquè llavors hi ha totes les metadades que permeten cercar i permeten unes cerques més afinades. Per exemple, Merlot té l'audiència, si això és per un primer cicle, per un cicle universitari, quin tipus de document és, i sobretot el que dèiem de la llicència, si es pot reutilitzar, si puc fer obres derivades o no, no? Si puc adaptar aquest material o no. Llavors, el canvi que dèiem dels editors comercials a aquesta filosofia de la ciència en obert, vindria per aquestes dues plataformes també, són molt, molt recomanables. Una és Adoa, que suposo que el coneixeu, són tots els que tingueu projectes europeus, veureu que la convocatòria us obliga a publicar els articles de recerca en obert. Bueno, on trobeu les revistes que són d'accés obert? Doncs Adoa és un directori de revistes d'accés obert. I ara ha sortit la nova plataforma, que és un directori de llibres d'accés obert. D'acord? En aquest cas, no sempre l'accés obert s'entén com lliure i gratuït, o sigui, sense barreres i sense cost econòmic. Però no sempre es permet la reutilització. Hi ha revistes que són d'accés obert, però no permeten les obres derivades. O sigui, aquí hem d'anar a mirar la lletra petita. Si volem repartir, per exemple, totes les revistes que estan al DOA, podeu repartir els articles a classe, perquè totes permeten la distribució. D'acord? Però aquest punt de les obres derivades de fer una traducció de l'article, doncs haureu d'anar a mirar si ho permeten o no, no? Igualment els llibres. OpenBook és una altra plataforma d'editors de llibres que comencen, veiem, que fan pagar per la versió en paper, però en canvi et permeten descarregar-te la versió en PDF. I dintre d'aquestes iniciatives de llibres en obert, veiem que les universitats angleses estan estudiant des de ja fa uns mesos quina és la millor plataforma per posar els seus llibres de text en obert. I de moment una de les que estan estudiant és aquesta de l'OpenStax, que està allotjada a la Universitat de Riddle, a Houston, però que de fet hi participen moltes universitats americanes. I també són llibres de text en obert. És una iniciativa que neix a partir de les universitats. En el cas més proper, a Holanda, veiem la Universitat de Delft, que també posa la seva part de llibres digitals en obert. Aquí veiem un llibre de text, ho diu allà, This Textbook, i el més important és que la llicència, tot i que no permet el benefici comercial, normalment quan donem classe a la universitat no en tenim un benefici comercial directe, per tant aquesta llicència nosaltres la podríem utilitzar, i fa un compartir igual, ¿vale? Que vol dir que tu pots reutilitzar aquest material sempre i quan en el material que tu elaboris també li posis una llicència oberta. ¿Vale? Diguéssim que perquè aquest material es pogués fer servir a la Wikipedia no hi hauria d'haver la negació del material. Anem als llibres i algú farà alguna cosa i els vendran i no volen, i llavors les editorials generalment posen aquest no comercial. ¿Vale? Jo crec que és feina nostra, en els nostres materials, intentar treure aquest nou comerciant. Finalment, a les universitats espanyoles tenen això del MeBook, d'acord? Aquí encara anem un pas enrere, no s'atreveixen a obrir els llibres de text, d'acord? Llavors, de moment estan tots tancats i són de pagament, però almenys els serveis de biblioteques estem negociant per veure si dins de la universitat podem tenir un accés més o menys gratuït, ja que són els serveis de publicacions de les universitats les que participen en aquesta plataforma. Doncs bé, que aquesta participació tingui alguna mena de rèdit i veure si entre tots almenys podem consultar gratuïtament aquests llibres. Llavors, altres exemples més genèrics, no? Perquè és el que us deia, qualsevol recurs que trobem a la xarxa pot ser utilitzat com a recurs docent. Per tant, els vídeos i el YouTube està clar que són recursos educatius. Que siguin en obert o no, dependrà de la llicència que li hagin posat en els vídeos. D'acord? YouTube té una plataforma, una part, que és YouTube Edu,
que és per materials educatius. Dintre d'aquesta plataforma hi ha diferents partners o socis, per exemple, un són d'aquest Falcán Acadèmic, que fan vídeos molt destinats a acadèmics, a recursos educatius i educació, i que intenten arribar sobretot a llocs on l'educació reglada doncs, sigui de baixa qualitat. Ja seria aquesta. Open Commons és una altra iniciativa d'una universitat americana, però que també recull materials docents. Aquesta és molt bona per buscar, pots anar perfilant fins que arribes a un material determinat i veiem que les llicències també són Creative Commons. Pixabay i Wikimedia, això és el mateix. Tots són imatges amb llicències gratuïtes. Però jo és un recurs que nosaltres fem servir molts perquè tots els que fem materials, tots els que fem presentacions, els professors d'anglès diuen bueno, és que per explicar com es fa una, el millor és una imatge. I que a partir d'aquí la gent vagi xerrant sobre la imatge o a vegades i busques imatges que siguin gratuïtes, que no hagis de demanar els drets. Doncs si us fixeu, en el Pixabay hi ha moltes imatges que no requereixen ni atribució. Seria com una mena de domini públic, que et diuen és que no cal ni que em citis. I bueno, tu pots posar l'adreça de la imatge per fer plays, però de fet l'usuari es diu Free Photos. És que realment, si jo vull agrair a aquesta persona que m'ha deixat aquesta fotografia de llibre, no sé com fer-ho perquè no té un nom i uns cognoms. Està bé sempre que referencieu i poseu la cita de la imatge, però si no ho feu, no passa res en aquest cas. La persona que ha pensat aquesta imatge ja ho ha fet perquè qualsevol la utilitzi pel que vulgui. Com si voleu fer un pòster i vendre'l. També ho podríeu fer. Aquí no diu que no permet el benefici comercial. El slide chart, evidentment, si tenim una presentació, si volem fer arribar més gent, doncs és una bona plataforma per penjar presentacions. Tot això seria si no treballéssiu a l'autònoma. Podríeu penjar les fotos allà, podríeu penjar les presentacions al slide chart, però si treballeu a l'autònoma, no. Perquè la funció de l'autònoma justament és afavorir aquest finançament en obert. No? I bueno, a mi em consta que dins els objectius d'aquest any hi ha com una voluntat de promoure la ciència oberta. I dins d'això, el nostre repositori institucional, que és el PDD. Aquí és on el personal de l'autònoma hauria de penjar tot el que consideri que és material educatiu o que hagi fet o material de recerca. De fet, en el DDD tenim les dues vessants, tant el material de recerca com el material docent. Hi ha una política institucional des de l'any 2012 que és obligatòria pel material de recerca. Diu que qualsevol document de recerca que publiqueu financiat amb diners públics ha d'estar dipositat al repositori. En canvi, la part de material docent va quedar una recomanació perquè és difícil. S'ha de fer molt curosament per obrir un material docent en obert i en som conscients, perquè tu has de no vulnerar drets de tercers. O sigui, s'ha de conscienciar molt en que no qualsevol imatge que hi ha a internet jo la puc fer servir per posar-la en una presentació per ensenyar la classe. No qualsevol document que hi ha a internet jo el puc posar en una assignatura de campus virtual. Llavors, com que s'havia de fer primer tota aquesta part de pedagogia, vam preferir fer una recomanació. Que de fet és el que va fer el 94% d'universitats que tenen una política d'accés obert. Recomanar que es mantenia els docents funcionant obert, però no obligar. Llavors, aquest és el DDD, el repositori de l'autònoma. Com veieu, hi ha articles, hi ha llibres, tenim més de 3.000 llibres. Hi ha un fons patrimonial, però també hi ha llibres que s'estan publicant actualment, llibres que els departaments publiquen ja amb llicències Creative Commons i que pugem al repositori. Tenim pòsters, tenim vídeos, tenim mapes. Un mapa també pot ser un recurs educatiu, evidentment. I què heu de fer per penjar el material en el DDD? Simplement registrar-vos amb el vostre NIU i la contrasenya habitual de l'autònoma. En aquell botonet teniu lliure i us sortirà un formulari. Veieu que no fem distinció entre un material educatiu i un llibre, un capítol de llibre, un històric, un pla de gestió de dades, qualsevol d'aquests documents entra amb el mateix formulari. I com veieu,
els camps obligatoris, perquè la majoria són opcionals, per tant, els camps obligatoris es limiten al títol, l'autor, a l'any, o sigui que és molt fàcil d'omplir, costa molt poca estona. Llicències. La Universitat Autònoma té una comissió, que se'n diu Comissió de l'Accés Obert, que és qui fa la documentació, la política institucional i els diferents documents. I hi ha unes llicències recomanades. Aquestes llicències varien en funció de cada tipus de material. Per material de recerca és una, per les revistes de l'Autònoma és una altra. En aquest cas, tant per tesis, working papers, articles, contribucions a jornades de congressos, recursos docents, s'aconsella aquesta llicència. És el BAI, que és l'atribució, evidentment sempre s'ha de citar, sempre sereu autors del vostre material, però amb un compartir igual, que és la llicència que permet que la Wikipedia pugui fer servir els vostres treballs per fer articles de la Wikipedia o les nostres imatges per complir el Wikipedia. Exemples de l'ERE. Pues tenim, per exemple, un diccionari de sinònims de frases fetes que una professora de la universitat. Aquell llibre estava en un inici publicat al Servei de Publicacions, però en algun moment va quedar descatalogat. Ja no s'editava, doncs una bona manera de donar sortida a aquests llibres descatalogats, però que se segueixen utilitzant en classe, és penjar-los al repositori. Aquesta és una molt bona iniciativa d'un professor de veterinària que ha penjat totes les seves fotografies dins d'una col·lecció que es diu Arnes d'Epidermis. Són fotografies de pell. D'epidermis, però van ser de pell en diferents formats i de diferents maneres. I el que està molt bé és que si aquest senyor tingués una col·lecció dins del seu ordinador, o com us deia abans, dins d'una pàgina web, jo tinc 200 fotografies penjades, no hi ha manera de cercar-les. El bo d'això és que jo tinc un títol, tinc una autoria, això es pot citar, té una URL fixa que nosaltres garantim que no deixarà de funcionar, una URL curta que posa en un lloc, per tant és molt fàcil de cercar i és molt fàcil de reutilitzar, perquè hi ha posat una llicència oberta. Aquest és una col·lecció, és un grup de recerca que es diu Clipsi, que treballa amb materials educatius, que va ser dels primers que vam posar material en el DVD, i és per fer classes de química en anglès. Hi ha des de llibre de l'estudiant, exemples, apèndics, presentacions... Perquè veieu també que un recurs educatiu pot ser un sol PDF o una sola presentació, per exemple, o poden ser un conjunt d'objectes digitals o un conjunt de fitxers. També tenim, en aquest cas, un vídeo de la Facultat de Traducció de Gana Matamala. Aquí n'hi ha el vídeo, però aquí hi ha la transcripció, hi ha els subtítols en anglès, també hi ha més material. I, altra vegada, la llicència, en aquest cas, és oberta, però té la llicència de beneficis comercials. Que nosaltres fem una recomanació als professors, però després sí que és veritat que quan omplieu el formulari vosaltres podeu escollir la llicència que voleu posar. Coses que l'autor no recomani, però l'autor sempre té dret de posar la llicència que ell cregui convenient per ser material. Això són algunes referències. I moltes gràcies.